Hola a tothom! En aquest vídeo resoldrem el problema 2 de química de la prova Pau de Catalunya del 2024 de la sèrie 5. En aquest problema veurem com l'etanol del vi, mitjançant l'acció dels bacteris Acetobacter i en presència d'oxigen, es transforma en àcid acètic. Una vegada tinguem la reacció ajustada, calcularem l'energia alliberada en aquest procés per justificar si la reacció és exotèrmica o endotèrmica, com es demana a l'apartat A. I finalment, calcularem l'entropia i l'energia de Gibbs per acabar justificant l'espontaneïtat de la reacció, que és el que se'ns demana a l'apartat B. Aquí tenim les dades que ens donen i que utilitzarem més endavant. La fermentació acètica és un procés biològic en què els bacteris Acetobacter oxiden l'etanol en presència d'oxigen i el converteixen en àcid acètic i aigua. La reacció química global és la que teniu a continuació. Ara, per ajustar-la, el que farem és escriure la semireacció d'oxidació, en aquest cas de l'etanol. En la semireacció veiem que els carbonis estan ajustats a la banda dels productes i dels reactius, dos a la banda dels productes i dos a la banda dels reactius. Pel que fa als oxígens, a la banda dels reactius en tenim un i els productes dos, per tant afegirem una aigua als reactius i procedirem a ajustar els hidrògens i els electrons. Pel que fa a la reacció de reducció de l'oxigen, veiem que tenim dos oxígens a la banda dels reactius i un a la banda dels productes. Per tant, necessitarem dues aigües per ajustar-ho. I de la mateixa manera ajustarem els hidrògens i els electrons. Per acabar, sumarem les dues reaccions, que com veiem, l'aigua dels reactius se'n va amb una aigua dels productes i els hidrògens i els electrons s'anulen dels productes amb els dels reactius. I així la reacció final ajustada serà la que tenim aquí. Ara que ja tenim la reacció ajustada, procedim a calcular l'entalpia de reacció i l'energia de síntesi de 10 grams d'àcid acètic. L'entalpia de la reacció és igual al sumatori de l'entalpia de cada producte multiplicat per el coeficient estequiomètric de cada producte menys el sumatori de l'entalpia de cada reactiu multiplicat per el seu coeficient estequiomètric. Així, si substituïm les dades que ens han donat, l'entalpia de la reacció és de menys 495,2 kJ partit per mol. Per tant, al ser negativa, la reacció és exotèrmica. I ara, per calcular l'energia absorbida o despresa en la síntesi de 10 grams, el primer que farem és calcular la massa molecular de l'àcid acètic, que és de 60 grams partit per mol. I com que ens diuen que la reacció és a pressió constant, podem calcular la calor despresa amb un simple factor de conversió. 10 grams d'àcid acètic dividit per 60 grams d'àcid acètic, que és un mol d'àcid acètic són menys 495,2 kJ, i per tant, en la síntesi de 10 grams d'àcid acètic es desprenen 82,53 kJ. A l'apartat B, el primer que calcularem és l'entropia estàndard d'aquesta reacció, que és igual al sumatori de l'entropia de cada producte multiplicat per el coeficient estequiomètric de cada producte menys el sumatori de l'entropia de cada reactiu multiplicat per el seu coeficient estequiomètric. Com que ens donen les entropies en joules, passarem el resultat a kilojoules, que com veus és de menys 0,1365 kJ per Kelvin i per mol. Ara calcularem l'energia de Gibbs de la reacció a 25 graus, que són 298 kelvins. Important passar els graus a kelvins. L'energia de Gibbs de la reacció és igual a l'entalpia de la reacció menys la temperatura en kelvins multiplicada per l'entropia de la reacció. Si substituïm les dades, veurem que el resultat ens dona negatiu. Per tant, la reacció és espontània a 25 graus. I finalment, per veure la influència de la temperatura, considerant que l'entalpia i l'entropia estàndard no varien en funció d'aquesta, igualarem l'energia de Gibbs a 0,
deixant com a incògnita la temperatura. Així, veiem que l'energia de Gibbs serà inferior a 0 per temperatures inferiors a 3608,1 kelvins. Per tant, per temperatures inferiors a 3608,1 kelvins, la reacció serà espontània.